dels seus companys participants. Ses tornem teatre Pep, benvingut i molt arribat. Vam xar-nos d'una maleta, però més tard, de manera perillós, aquesta maleta que no te'n vas de viatge. Xerrem un momentet amb en Toni Terrassa. Toni, quin és l'origen i com i per què se va posar en marxa aquest tipus de festival? Bé, el festival va començar ja fa 3 anys, enguany celebrem la 3ª edició. El primer festival va ser de l'any 99 i va ser un poc en la idea de que, bé, se'n van donar compte que el teatre està agafant molta volada, hi ha molt d'interès en el teatre, però hi havia un aspecte del teatre, el teatre de Teresetes o de Titella, que pareixia un poc, no descuidat, però que no se tenia massa en compte, i bé, se va pensar que seria una bona idea intentar posar en marxa un festival aquí a Palma per donar un poc a conèixer el que és el teatre de Tereseta, desmitificar un poc certes coses, mostrar que no és un teatre únicament infantil i bé, totes les possibilitats que ofereix. 3ª edició, jo diria que ja se fa gran. Sí, de quina manera, Toni, ha crescut aquest festival? De quina manera ha crescut? Ha crescut sobretot en nombre de pobles participants. És a dir, el festival està planificat per fer-se les actuacions a Palma, però des del principi se va pensar que no fos un festival centralitzat a Palma, sinó que bé, que fos un festival de Mallorca. En el futur se té pensat que sigui un festival de les Illes Balears i que s'estengui a altres illes, i per el que me demanaves de com ha crescut, doncs ha crescut en el nombre de pobles que participen en el festival i que, diguéssim, que fan possible que les companyies que venen aquí no tan sols actuïn a Palma, sinó que tinguin la possibilitat de fer bolos, actuacions en els pobles. I es pugui que aprecia aquestes representacions, però que molta. Jo penso que sí, a més el nombre d'espectadors augmenta cada any. Sí, sí, efectivament. Aposto d'aquesta manera va creixent. Pep Baño, te veig molt serio. Qualque cosa mos tens preparada, però jo abans te voldria fer una pregunta. I mos agradaria, jo sé part de la teva trajectòria artística, però el públic a la millor no. Pep, quina ha estat la teva trajectòria artística? Perquè me pareix que fa molt d'anys que ja... Jo ara, l'any passat, vaig complir els 25 anys sense Estornell. Se són molts. I antes de l'Estornell havia participat en un altre grup amb el company Pac Gómez, que ara està realitzant un curset de papiroflexia com a activitat paral·lela en aquest festival, aquesta setmana antes del festival. I bé, amb 25 anys puc dir que el camí ha estat com a llarg i ha tingut els seus fruits, vull dir... Podem dir que des del tercer any de l'assistència de les Titelles aquí a Mallorca van començar a sorgir altres grups, a part de nosaltres. A partir de l'any 74-75 ja érem 3 companyies i des dels anys 80 estables hi ha hagut com a 6 companyies, tot i que sembla que no s'ha notat massa que hi hagi 6 companyies que viuen des Titelles a Mallorca, fan Titelles, teatres Titelles a Mallorca. I bé, precisament per aquest 25 aniversari vas preparar els muntatges, també per, com ha dit ell, desmistificar certs aspectes. És a dir, els Titelles sempre estan considerats un poc un teatre infantil. De fet, la concepció de teatre infantil és un invent d'aquest segle que ha acabat ara fa poc. Des de l'existència del teatre, el teatre era per la gent que ho massa valoró. Concretament, el teatre de Titelles sí va començar en els carrers, però si m'ho donen en compte, totes les actuacions que jo he pogut fer en els carrers o les places públiques, he observat que la majoria del públic que ens mira en la boca vedada són majoritàriament gent major. De 200 o 300 persones que poden venir a veure una actuació de Titelles que s'ofereix aquí enmig d'una plaça pública, a la millor hi ha 25 nins i tot l'altre, malament no ho sembli, són gent major, de 25 anys per amunt. La qual és un dubte de per què quan ens programen, ens programen dins la partitat infantil. En la qual, aquest any passat, vaig fer dos muntatges. Un muntatge que vaig estrenar i presentar en el festival, i un altre muntatge que, de moment, no l'he presentat en el festival, penso igual presentar l'any, perquè és un muntatge ja per adults. Tot i que quan el vaig estrenar, vaig fer molt clar la diferència, un era a les 7:30, una hora més prudent, i l'altre era a les 10:30. Així tot, se me van presentar qualque mamà amb un ninet de 2 o 3 anys, que precisament no era, home, ni a partir d'una certa edat igual poden venir un espectacle per adults, però de certa edat no, perquè evidentment necessiten un espai més per ells, perquè poden posar a plorar o... Poden succeir coses un poc més dramàtiques, tot i que un Titella donant batucada dona de matí, però és diferent, perquè hi participen d'una altra manera. Clar, un teatre dirigit a
a un públic un poc més preparat intel·lectualment, que, clar, ha de ser adult per entendre segons quines coses presentes, així. Pep, aquesta balota mos dius qualsevol cosa, sí. I jo ja m'imagino que és una representació. Mos podria fer una demostració? Sí, per favor. Un momentet per col·locar... És un moment per col·locar el seu personatge. Com es diu el personatge? Bé, ara ho diràs, ara ho diràs. No vull adelantar res, perquè és un... Som per... Allí està. Ai, quin trist paper. Bé, això realment no és el que volia dir aquí. Sí, volia dir que al meu país hi ha un greu problema. És que ha arribat una mena d'animal que destrossa tot el que troba. No deixa ni menys ni vedelles, i de vegades tan sols no deixa ni aigua. Realment necessit qualcú que sigui un poc preparat i valent perquè ens pugui defensar d'aquest animalot. I per això vull demanar a aquest públic tan amable que està aquí i en aquesta càmera tan preciosa que ens mira, segurament si hi ha qualcú en aquesta illa que sigui valent per salvar la meva fieta. Ai, sí, pobra fia de rei. Mirau que aquesta pobra fieta que té aquest rei tan benastre que va fer un decret que la condemna a morir i ara s'ha empenat aquest rei i jo m'he empenat d'haver entrat a fer feina a la casa, a una casa com aquesta que sempre està bruta però de tallarines. Però, sobretot, vull també participar a demanar que si hi ha qualque cavaller valent podria venir a ajudar-nos a veure si vols defensa d'aquest animalat terrible que es vol venjar la nostra princeseta. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Molt bé, Pep. Són tres dades que els hi dones cos i ànima. Tenen la seva pròpia vida. Sí, clar. Els fas tu... Això titellaire és un poc això com una espècie de petit déu, perquè vas creant un món que no existia i li vas donant vida a través de la teva pròpia ànima. Transmeteixes aquesta ànima. Pep, mos ha agradat el nostre públic, estic segur, a tothom, però també mos agradaria que mos podries preparar qualsevol cosa... Sí, ara precisament, però passaré... I doncs, si t'ha agradat, jo mentrestant xerraré amb en Toni Terrassa, i tu quan vulguis te pots, espera un momentet, a sort de la nostra regidora, la Carmen, i ella t'indicarà. Mentrestant, en Toni Terrassa, nosaltres continuarem. I volia demanar exactament quina és la filosofia del festival. Filosofia o objectius és això que ja hem començat a apuntar un poc abans, és a dir, desmitificar la titella com a espectacle únicament infantil. En els espectacles que han vengut aquests darrers anys i també els que venen enguany, sabeu clarament que amb el teatre de Tereseta se poden demostrar emocions, sentiments, idees adultes, diguem entre cometes, tal com en qualsevol tipus de teatre. Evidentment també venen companyies de teatre per infants, que és el que se programa normalment de matins, però després el que són els espectacles de vespre són espectacles enfocats a públic adult. I també s'ha volgut mostrar, s'han duit companyies tant representant de teatre d'avantguarda com teatre tradicional, per mostrar, per fer un pot de mostra, tant per explicar com per les companyies que estan aquí, per veure el que se fa de fora. I l'artista transmet el seu missatge. Sí, és una forma més de teatre. L'únic és que s'utilitza a Tereseta, no des del sector directament, però bé, fins i tot a vegades el grau de sensibilitat que se requereix i les emocions que transmeten són inclús més intenses que no... Estem reconvencionat. Exactament. Això, l'organització, tenia una feinada, m'imagino. Una feinada. Com s'organitzen aquests espectacles? A Palma. Palma està concebut, se va pensar ja des del primer any, concebre el que són les actuacions com un passeig pel centre històric de Palma. Per tant, se trien una sèrie...